Això era, i no era, un matrimoni jove que esperaven infant. Eren molt pobres i estaven devora el jardí d'un gegant. A un cornaló d'aquell jardí s'alçava una grandiosa perera amb uns cimals molt empinats que becaven de fora. En tot i ser tan grossa aquella perera, aquell any només va treure 3 peres. Com de totes les pereres del jardí no n'hi havia cap que fet les peres tan saboroses, el gegant n'estava de lo més gelós. I s'atrevit que se tensàs a tocar-li una pera d'aquelles, el se menjava frit, sense remissió. I ara veureu quin pat succeir en aquell matrimoni, amb aquestes bones de peres. Ella, a set-s'ho així, se posa no voler menjar. I ell que li deia: Però, dona, per què no has de menjar ara? O penses per a viure de l'aire del cel? Només hi viuen els camaleons, que hi viuen i encara. I ella a tot això responia: No sou una d'aquestes peres de la parera del cornaló del jardí del gegant? Res passarà pel meu carcabós. I allà som tot apurat, perquè el que ell deia. Si no li duc una pera d'aquestes i la cosa va malament, jo seré qui tindré la culpa. I si me'n vaig a cuir la pera i el gegant m'aclapeix, ja estarà fet de mi, me menjarà frit. I ja no encantaran purllals ni llarines de mi ni de la meva càrpora. Pensa qui pensa aquell mesquí quina la faria. A la fi resol de velar el gegant, en la idea de saupar-li una d'aquelles peres en veure el que prengués bordada. El guipa un dematí abans de sortir el sol que li envelava d'allà ben atacat. Aquesta és la meva. Ja s'enfila per la paret del jardí i tot d'una que basta un cimal ja l'ha amarrat. Li cull la pera que duia penjada, la s'amaga dins la butxaca, de baixa de la paret i cap a casa seva com una bala. Presenta la pera a la dona i aquesta nyam-nyam la s'empassola tota xaravel·la i llavors ja volgué menjar de tot el que li oferien. Passa una mesada i aquella gran rebel·lera de dona cop en sec se renega a tornar a prendre res nat del món que no li duguen una altra pera d'aquelles de la parera del cornaló del jardí del gegant. Però bueno, no sé com te peguen aquestes idees. Com no veu que si una vegada mos et sortit bé de prendre una d'aquestes peres en el gegant, si prou de prendre-li la segona, mos es posam un de nou, que serà de mi i de tu, si el gegant me pleia. I dota dir qui té ton dir que no sou una d'aquelles peres de la parera del cornaló del jardí del gegant? No aprendré ni tastaré res nat del món. Maldament m'haja de costar la pell dels dies paners i la dels diumenges. I d'aquí no la traen a la beduïna. A la fi l'home se torna a posar a veure qui vel el gegant, a fi de tornar-li a pegar el porro en veure el que se n'anàs. Ell un dia abans de sortir el sol el maguipa en el gegant que prenia bordada de d'allà. I què fa ell? Quan veu que el gegant ja devia ser una hora lluny, s'enfila per la paret del cornaló del jardí, aplega un altre cimal que duia una pera, la hi cull, la s'enfonya dins la butxaca, davalla de la paret i cap a casa seva manca gent a presentar aquella pera a la seva dona. I aquesta, nyam-nyam, la s'etziba i ben saborosa que la trobà. I llavors ja li pogueren dur qualsevol menjua, res refuava i l'home ben content, com podeu pensar. Però, què me'n direu? Ell encara no era passat un mes i ja tornaren a tenir aquella gran mandragolina renegada que no volia menjar res nat del món que primer no li duguessin una altra pera de la parera del cornaló del jardí del gegant. Si no la m'adús, no esperes que t'on tastar res pus mai del món, per molt que faces. Però, dona, i si el gegant m'assoleix? Que gegant ni gegantes? Si tu m'estimassis, me donaries aquest gust. Així com li espampolares les altres dues en el gegant, bellament li podries espampolar aquesta altra. Tant arribar a sucar els ais aquella encaradissa de dona que som hi hagué d'allargar el coll i fer la tercera provatura contra el gegant i la parera. Aquell melanat no tingué altre remei que velar el gegant. I el primer dia que el veu que li envelava de d'allà, segur que el gegant ja seria més d'una hora lluny, s'enfila per la paret del cornaló del jardí. Té sort de plegat cimal que duia penjada la darrera pera. Però quan l'anava a cuir, li agafen la mà, i ben fort que li agafaren. Era el gegant, que sospitant-se que qualcú, quan ell se n'anava, li pegava el salt en aquelles peres,
Aquell dia feu com que anar-se'n, però allà on se n'anà fon que amagar-se de vora sa parera. Així fon que tot d'una que aquell home pegà grapada a sa darrera pera d'aquella parera, el gegant li pega grapada a sa mà, i ja me veuen aquell mesquí volar a l'aire, i el gegant que el s'enduia cap a sa cuina per fregir l'oi per anar-ne mentre es deia: Oh, gran cara de poca cosa! I ja no has tingut altra fruita d'aquest jardí que robar-me, que aquestes 3 peres de sa parera preferida meva, i enguany que just n'ha fet els 3? Ja sabràs per què, gran rapolissó, ara mateix te tiraré dins sa pella. I no ho sé encara si esperaré que siguis coi de tot per menjar-te. És que així mateix la m'has feta massa grossa. Senyor Gillant, jo li asseguro que no l'he fet per mal. Ja saber. Per tu ja t'anava bé, sou per mi aquestes peres. Però jo me n'havia d'estranyes cap. Jo, si fos tu, què hallaria? Ses m'està tenir ben rapolla vergonya per sortir-me encara amb aquestes neus. Li dic, senyor Gillant, que si venia a cuir aquestes peres, no hi venia de gust meu, sinó de males retranques ferm. És que tenc sa dona que espera un infantó. Fou ella que s'encaparronà a tastar aquestes bones de peres i ella la tenia renegada a no tastar res si primer no li duia una pera d'aquestes. Me cregui, senyor Gillant, que així que li dic, tan cert i tan bé, com han dit a mi avui. Li dic tant de bé com si ara me confessava. Què me'n direu? Ell és gegant, com sentir aquell sementer, mudat de cantet. I diu: I ara no m'enganes tu. Mira, que si m'enganes te menjaré sense fregir tot. Senyor Gillant, jo li dic, no l'engany, que en tirin d'una passa si no dic bé. Me cregui que és terrible la renyina d'una dona així com la meva. I vostè, que no l'has passat mai per tan mala pell. No, encara no m'ha llegut casar-me. Bé està vostè, idò. Li asseguro que no sap que cosa és bona. El gegant no respongué aquí, sinó que des cap d'una estona diu: Bueno, parlant clars. Tu dius que la teua dona és per infant. I de jo ara te mollaré, t'endut sa pera i la dones a sa dona. I si infant que naixerà, el maduràs aquí en córrer 12 anys. Me dones paraula de que ho faràs així? Aquell home, com sentir allò per fugir de ses arpes del gegant, no mirà el que prometia i no se pogué aturar de dir: Tot això que em demana i altre tant. Li promet, senyor Gillant, si vostè m'amolla. Li promet que li duré, surti del llevant, surti del ponent. Si infant que naixerà, en córrer 12 anys, paraula d'home que li duré. Aquí el gegant li posa dins ses mans sa pera, la molla i li diu: No res. Ara bé, oratge, fins d'ací a 12 anys, i a reveure. Aquell home aquí fa una gran reverència i capada en el gegant i ja li han embalat més que de pressa cap a casa seva. En 4 llongos i es presenta sa pera sa dona, que l'empassola sa més xaravelda del món, i llavors ja volgué tota altra classe de menjar. Però l'home, ben alerta, motar-li gens de que el gegant l'hagués aglapit i que per escapar-se'n li hagués hagut de prometre de dur-li l'infant que naixeria en córrer 12 anys. Què me'n direu? Ell un dia, com manco s'ho esperaven, passa sa comare perquè aquell matrimoni jove i zas, sa dona ja tingués infantó, una nineta blanca com la llet, rossa com un fil d'or, bella com el sol, i li posaren de nom Maria, nom de la Mare de Déu. I heu de creure i pensar i creure que aquella minyoneta, tan galanxona, com més creixia, més garrida tornava. I llavors que era la cosa més aguda, detxondida i present que mai del món se fos vista. Tothom que la veia en romania ferit-la, i son pare i sa mare estaven seny a perdre per ella com és natural. Però son pare mai se podia de cantar d'escap aquella maleïda promesa que havia fet en el gegant. I allò era un clau en el seu cor que li xapava de mig a mig. I el pobre s'amagava de sa gent i rompia en plors, però un plors desfet. Aquell angúnia el cuidava matar, i en lloc de mancabar-li, li reprenia més fort com més s'acostava sa seva Fiona en els 12 anys. Al punt sa dona i sa Fiona s'entemeren i no paraven de demanar-li què tenia. Però què tens sempre tan funest i acongoixat? Però què teniu, mon pare, que sempre com que hagueu de rompre en plors? No res, deixeu-me fer, per amor de Déu. No, tu tens cosa.
Tens cosa i no goses dir-ho. I ja ho saps que un mal calcolat és un mal doblat. I aquell mesquí, com més anava, més trist i més funest, fins que un dia el gegant l'aglapeix i li diu: Tal dia farà 12 anys que em prometeres allò. Lo promet si et és. No te'n descuis ni ho posis en el compte vell si vols estar bé. Què me'n direu? Ell el dia que na Marieta complís 12 anys, aquell mesquinet no tingué altre remei que cantar clar amb un plors desfet. I sa dona va caure estesa de baticop. Lo gros va ser que na Marieta no se trastorna gens ni mica. No ploreu, mon pare. És una promesa que vos fer-ho. Ben fet està. Basta que la féssiu vos. Ara mateix, abans que mo mare no cop, duim-me el gegant i serà el que Déu voldrà. I què fa ella? Se'n va fer sa trosselleta i son pare de d'allà cap a aquest gegant i na Marieta darrere. Aviat hi foren i el gegant ja els esperava d'altes portal. Aquest et val. Si avui no l'endús, demà te menjava sense apel·lació. No res, ja te'n pot tornar a teva. I digues a la teva dona que no tingui mal de cap de sal·lota. I tu tampoc que no n'has de tenir, perquè no estaria tan bé guardada que vostra com estarà allà on jo la duré. Aquell homonet se despedí de la seva filla, força de besades i de llàgrimes, i no tingué altre remei que creure el que el gegant li havia dit. I el gegant agafa na Marieta i la semmena ben lluny, damunt unes muntanyes ben sobergues, i la deixa tancada dins una torre amb un canet, un moixet i un colomet perquè jugassin amb ella i li duguessin cada dia el recapte que necessitaven tots quatre per viure i tirar endavant. Quina vida més entretinguda que feien a Marieta dins d'aquella torre. Sol sortint, s'hi presentaven cada dia el colomet, el moixet i el canet, fent-li falagadures i la despertaven. Jugava amb ells una estona i llavors Colomet prenia el vol i el moixet i el canet s'amollaven per una cordellina que davallava de la finestra de la torre fins a baix i ja s'aquicassa per aquell contorn. I al punt s'entregava el moixet amb un parell d'ocellons i el canet amb una llebretona o un coniello. S'aferraven a la cordellina, na Marieta estirava, els apujava, plomava aquells ocellons i escorxava la llebretona o coniello i ho tirava tot dins olla d'altres fogons amb un bon foc davall i cou fins que era ben cuit. Després hi posava sol i la sal i l'arròs que pertocava. I d'on treia tots aquests ingredients, na Marieta? D'on? De dins el rebost. Sabeu quin rebost que era aquell? Hi havia una saqueta d'arròs que no s'hi acabava mai. Una satria d'oli que com més la fèiem ratjar més n'hi havia. I una salsera de saïm que no s'hi acabava mai. I un salaret que sempre estava caramull de sal per molta que en llevassen. Amb això s'entregava el Colomet i sempre duien sobec un pa de xeixa ben blanc i estufadet. La Marieta posava taula, cridava els tres rebel·lers, passava el Pare Nostre i les tres Ave Maries i allà dinaven tots quatre d'un mateix platet. Com el sol se ponia, la Marieta feia una greixonereta de sopes mentre passava el rosari i llavors sopaven tots quatre i cadascú a jeure més que de pressa. El moixet dins el fogó, el canet dalt l'estorí de baix del llit i el Colomet dalt una estaqueta per damunt el llitet de na Marieta i fien l'endemà de matí, que tots tres tornaven despertant a Marieta, jugaven, tornaven a tocar els corns, el moixet i el canet a caçar i el Colomet a cercar el pa, na Marieta que berenava i granava la torre i llavors posava sol en el foc per tirar a la ploma que ells li durien i llavors arròs per tenir-ho tot a punt quan el Colomet s'entregaria en sopar de xeixa tot blanc i estufadet. Heu de creure i pensar i creure, que cada 8 dies s'entregava a la torre gegant a veure na Marieta com s'acampava i si s'acabava de fer dona per casar-s'hi en arribar ell en el triquet d'això. I el gegant el que feia quan era baix de la torre era posar-se a cridar: Marieta! Marina! Amolla'm sa coeta i jo pujaria! I la Marieta treia el cap a la finestra i zas, li amollava la coeta, que la duia sense entrunyellar, tan llarga com la tenia. I el gegant, com una taranta, zas, enfilat per aquella coa tan rossa i tan llarga, i per amunt, fins que era dalt la torre. Allà mirava per tots els racons i en fons si hi havia res que no estigués endert i ben endreçat, i la hi trobava tot sempre. I llavors què feia ell?
Agafava na Marieta i li deia: Dassa, que jo t'he de contar tots els caballets de la coeta, veiem si n'hi manca cap. Aquí na Marieta li donava la coeta sense entrunyallar, i el gegant ja era partit a contar-li un per un tots els cabells del cap, tants com en tenia i tan llargs, i sempre hi trobava el mateix compte. Bona lota. Tens els mateixos de les altres vegades. Així m'agrada. I encara no havia dit això, s'amollava amb un bot d'aralta baix de la finestra i de d'allà si m'agafau. Ja no el tornàvem a veure fins al cap de 8 dies. I heu de creure i pensar i creure que quan feia de més un any que na Marieta estava dins aquella torre, un dia passa per allà amb Bernadet, fi de rei, i m'aguipa na Marieta que guitava la finestra, tan xarabel·la, galanxona i redepolida, i aquell al·lot quedà tot estafarilat, sense polsos, amb un peu alt. Era que mai per mai n'havia ni somiada cap del lot tan garrida i ben teada de per tot. Amb això fin el gegant que se'n venia, tristras. L'home s'amaga dins un matà que hi havia just allà arran, més espès que els cabells del cap, perquè el gegant no el guipàs. El gegant ses darreres que hi hagués ningú amagat en tot allò. Ja es comanda Marieta amb aquestes comendacions. Marieta! Manina! Avanem la coeta i jo pujaria. I aquella pitjorina li molla la coeta i el gegant enfilat per aquella coeta, per amunt i per amunt. En Bernadet en romanguent sos cabells drets de veure tot allò. I més com reparar que del cap d'una horeta el gegant pega bot de la finestra i ja va ser partit de d'allà. Com en Bernadet va veure que el gegant ja era ben enfora, que ja no el colombraven en tot aquell badiu de muntanyes, surt de l'amagatall, se planta baix de la finestra de la torre i ja és partit a dir: Marieta, manina, amollant la coeta i jo pujaria. Na Marieta, com sent aquella veu tan dolça i amorosa i tan diferent de ser el gegant, treu el cap a la finestra. Me veu a baix aquell fadrinel·lo, tan ben tallat de totes les parts del cos, i li entra per l'ull dret i li diu: I tu, qui ets ara per haver-te de mollar jo la meva coa? No cregues tampoc que jo la molla s'ho així? Som en Bernadet, fill del rei. I qui t'ha mostrat de dir queixes paraules que m'has dites perquè te molli la coa? Qui? El gegant. Ah, i que sou amics en so gegant? Ni gota. Jo he sentit perquè estava amagat aquí de vora, que deia tal paraules, i he vist que tu tot d'una li has amollat la coa. I jo he pensat, llavors de dir-les, com ell no hi seria, per veure si la m'amollaries també per poder pujar en aquesta torre, que me sembla que, habitant tu, hi ha de fer un estat àngels. A na Marieta li varen caure tant de toc aquelles sortides d'en Bernadet i li vingueren tals ganes de fer una xerrada amb ell, cansada de no poder conversar més que en so colomet, es moixet i es canet, i llavors cada dia 8 dies en so gegant, que no pogué pus, i amolla la coa en Bernadet, que ja ho crec, s'hi enfila com una taranta i per amunt s'ha dit, fins que va ser dalt la finestra i dins la torre. I quina diríeu que li succeí en son filar-se per la coa de na Marieta? Que sense voler li arrabassà un cavallet. Oh, ell t'ha rebassat aquest cavallet sense fer oposta. Com és tan llarg i tan ros, i sobretot el teu. El m'estollaré com una penyora. La Marieta trobava que no hi havia tant per tant, però en Bernadet, encarat a estollar-se aquell cavallet per penyora. A la fina Marieta hi allargà el coll perquè trobava que en tot allò no hi podia haver res de mal. Però, Marieta, i com diantres has estat tu aquí dalt? D'aquesta manera tan estranya? Hi estic perquè el gegant m'hi va dur fa cosa d'un any, i aquí me va dir que havia d'estar, i que no tingués por de res nat del món. Però bé, i com diantre t'hi va por a dur aquí dalt? Que és filla seva? Oh, això sí que no. I aquí contassa el Lotona tot el que havia succeït. Llavors sí que s'hi posant sos cabells drets en Bernadet, de veure la carta gallega que aquella fadrineta havia passada. El seu cap era un olla de caragols, fins que a la fi li diu: Bona, Marieta, me penso que me convendran en ment si no t'ha de saber massa greu. Per mi, millor si no te'n vas. Però fer lo que trobaràs més convenient. Bueno, i per davallar, com ho faré? Davalla per aquesta cordellina del moixet i del canet. No res, idò. Ja la m'ajudarà a estar bona i fer el cap viu. A reveure. Adéu-siau. Lo mateix te dic que tu, Bernadet. I en Bernadet pren cordellina per avall, i fins que va a baix, que li va estrènyer de d'allà ben atacat, perquè se fos que no la plegàs per dins aquelles muntanyes.
Amb això passen els 8 dies de la visita del gegant a la torre de na Marieta i trist, tras, s'hi entrega tot xarpat. Se planta baix de la finestra i ja se posa a dir: Marieta! Manina! Ballant la coata i jo pujaria. La Marieta guaita per una finestra, veu que és el gegant, li molla la coeta tan llarga i tan rosa que la tenia, i el gegant zas, enfilat per aquella polidesa de coa, per amunt, fins que arriba a la finestra i entra dins la torre. Se'n va mirar per tots els racons i enfonys per veure si tot estava ben endreçat. Li troba tot, com sempre, i li diu: Bé ho tens tot, Marieta. Així ho fan les atlotes guerrides. Així m'agrada. No res. Dassa ara aquesta coa que tens tan llarga i tan rosa i te contaré els cabellets. Veiem si te'n manca cap de la darrera vegada. A Marieta li allarga la coa, però ai, quina angúnia que li feren aquelles paraules del gegant. Veiem si te'n manca cap de la darrera vegada. I ara com en sortiré d'aquest endarivell? Perquè ara el conte no li sortirà. Ni mancarà un de cabellet. Aquell que en Bernadet m'arrabassà sense fer oposta i que el se'n volgué dur per penyora. Ja ho vaig a saber, beneita, de deixar-li dur-se'n tal cabellet. Men que li diré ara al gegant quan me demani d'ell. I el gegant, mentrestant, conta qui conta els cabellets de na Marieta. Com els hagué acabat de contar, naturalment el conte no li sortia. Ni mancava un. Aquell que en Bernadet havia rebassat sense temer-se'n i que el se n'havia duit per penyora tan ben estojat. Me deixa barrat. El conte no en surt. No res. Torna-lo a contar. Ben si són tots aquí. I allà el gegant ja torna a ser partit. Conta qui conta, tant de caballam com na Marieta tenia just orfilat. Jo era segur que el gegant hi posava totes les 3 potències dels 5 sentits i més que n'hagués tinguts per dur compte bé i no rar-se de res. Acaba de contar i li torna a faltar un cavallet a la coeta de na Marieta. Amb això encara no s'ha donat per satisfet. Per més assegurar, compta per tercera vegada i li resulta el mateix, que hi manca un cavallet a la coeta de na Marieta. Marieta, no ets gent dubtós que te falta un cavallet. Com has estat, això? Digui-m'ho que has estat. No menjant si vols estar bé. Jesús, per un cabellet tanta de cosa. Va ser moixet, que l'altre dia hi jugava i el m'arrabassà de desgràcia i els en va dur no sé on. Així va ser el moixet. No el vull posar aquí dalt, idò. On és ell? La fina damunt un tabulet que s'assoleava. L'animalet se li endevinà la intenció, ja li ha pegat de fua cap a la finestra, pren cordellina i per avall com una bala, i de d'allà perquè el gegant no l'aclapís. No res, me'n vaig a veure si l'assolesc en aquest polissó, i allà on el trob, el mangolesc sense escorxar. I el gegant ja ha pegat bot de la finestra, i encara no hagué tocat en terra com ja s'esquitxen que el s'has moixet, però què havia de plegar ell? Ho hagué de deixar córrer. I van passar dies i dies, i heu de creure i pensar i creure que en Bernadet, fill de rei, no se podia treure del cap aquella fadrineta tan garridoa i galanxoneta que estava dins aquella torre. Arribà que de pensar en ella ni dormia ni menjava, fins que va dir: Així no puc estar pus. Me n'hi vaig i serà el que Déu voldrà. Se posa ses cames en el coll i cap a la torre de dalt aquelles muntanyes manca gent. Caminaràs tant caminar que hi arribà. Se planta baix de la finestra de la torre i ja se posa a dir: Marieta, manina, amollant la coeta i jo pujaria. La Marieta aquí guaita, m'aguipa en Bernadet, fill de rei, i zas, li amolla aquella coa seua tan rossa i tan llarga que la tenia. I en Bernadet ja hi està enfilat i per amunt, fins que se fica dins la finestra i bota dins la sala de la torre. I què me'n direu? Ell, com amollà la cabellera de na Marieta, se torna a trobar dins ses mans un cavallet d'aquella cabellera, tan ros i tan llarg com mai se fos vist. Aquesta sí que m'és bona. Ella tonta ni un cabell. Teu, Marieta? Però i com és això que el m'ha rebassat? Jo no ho sé, fieta. Jo t'asseguro per cosa certa que no ho he fet aposta. Jo ho sé tant, Bernadet. No res de salt. Això sí que no. M'has vengut dins sa mà i no el don per res del món. El vull conservar per penyora.
Massa ell m'agrada, tan ros i tan llarg. La Marieta li anava a prendre, però ell li veu secció i ja el s'hagués estojat dins la pitera, però ben estojat. I que no saps tu que qui roba ha de restituir? Ja ho sé, fieta. Ara de ser més en van que el te restituïsca. Com és ara? N'hem de parlar de segur primer. I no seguim. I allà se segueren i seguiren anant de verbes i tirant potxes. I vos assegur que tant na Marieta com en Bernadet eren com a cadellets de molí, de tantes paraules com els abrollaven d'escó i xalaven una cosa de no dir sense fer mal a ningú ni treure cap peu del solc. Amb això se feu tard. I en Bernadet diu a na Marieta que li era forçat anar-se'n i se'n despedeix, amollant-se per la cordellina del moixet i del canet i de d'allà ben atacat cap a casa seva, abans que la fosca no la plegàs per dins aquelles muntanyes. Què me'n direu? Ell és cap d'un parell de dies s'entrega gegant a la torre de na Marieta, se planta baix de la finestra i se posa a dir: Marieta! Marina! Amolla'm la coata i jo pujaria. Aquí na Marieta mollen el gegant aquella cua seva tan rossa i tan llarga i el gegant, zas, enfilat per aquella cua i per amunt. Com es dalt la torre, ja has partit a reconèixer tots els racons i enfonys per veure si tot estava en d'arc i ben endreçat i no trobar res que mal digués. Així m'agrada, Marieta, que tinguis totes les coses en el seu lloc. Així ho fan les al·lotes garrides. Conversa qui conversa, a la fi el gegant diu: Marieta, das aquest cavallet teu tan rossos i tan llargs com los tens i los contaré. Veiem si hi ha els mateixos que l'altra vegada. Amb això el gegant se posa a contar els cavallers de na Marieta, fent tot quan sabia per contar-los bé i no desbaratar-se. Els acaba de contar i n'hi surt un de manco. Ell ja me'n torna a sortir un manco que l'altra vegada. I què fa ell? Els torna a contar amb tot l'esment del món? I ja ho crec que també n'hi sortia un de manco. Res, torna-m'ho a contar per anar més segurs. Els conta per tercera vegada i li surt lo mateix. Un cavallet manco que l'altra setmana. Marieta, això s'embruta. Tens un cavallet manco. Com has estat, això? Jesús, tanta cosa per un cavallet? Ho voleu saber què va ser d'aquest cavallet? I d'on va ser escanat, que jugant i sense fer apòstol me va rebassar. Vol dir va ser escanat. I el gegant mirava a dreta i a esquerra a veure si equipava enlloc el canet. El canet aleshores guaita per un portaletxo, veu l'acció del gegant i com aquesta anava a pegar-li grapada, s'anima lo pega en fuit a la finestra, pren cordellina i per avall fins que s'enterra. Llavors pren garriga i el gegant, per més que l'encalçava una bona estona, no el pogué haver a cames, fins que el va perdre de tot dins un remegaral on se ficà aquell fotimó d'animal. El gegant se n'ha anat allà en claus i flastomant, fent-li molt mals avaranys això de que a na Marieta li haguessin fet sauvatges dos cavallets, i no se n'acabava de fiar que fossin justament el moixet i el canet que els hi haguessin arrabassats. I heu de creure i pensar i creure que si el gegant se feia cloquetjar el cap sobre aquells dos cavalls de na Marieta que li mancaven, més li cloquetjava el cap i el cor en Bernadet amb aquells dos mateixos cavalls que tenia d'aquella gran pitxorina de la torre, tan rossos i tan llargs. Quin serà el dia que la poré tenia ella mateixa? No, i jo no en vull d'altre del lota, més que ella perquè és amb mi. O no en cas, o me casaré amb ella, com som Bernadet. Què me'n direu? Ell es rebel·lé, ja no tornava a menjar ni dormir. Pensa qui pensa sempre en na Marieta. Fins que un dia no pogué pus, alça el cap i ja has partit de d'allà cap en aquella torre de dalt d'aquelles muntanyes. Allà arriba, se planta baix de la finestra i ja se posa a dir: Marieta, Manina, amollem la coeta i jo pujaria. La Marieta guaita, guipa en Bernadet, li amolla la coa tan rossa i tan llarga i en Bernadet ja s'hi enfila i per amunt fins a la finestra. Entra dins la torre i com amolla la coa ja se torna a trobar un cavallet dins la mà. Jess, ella t'ha tornat a rebassar un cavallet. No, i sé ben cert que no ho he fet aposta, però no estic ben content. Uep, de cel, que llavors gegant-los me conten els cabells.
I 2 dies ja s'estamut de que cada vegada me'n manca un. I que més a mi si sentem, que sentem i tant com vulgui. Aquests cavallers me venen dins la mà sense jo fer aposta de Barcelona, com me venen dins la mà els que volen que jo els aguard. Per això, los mastots i los mastots. Hi haurà d'haver més de 2 diners de raons per sapor-los mà. Mira, Bernadet, que jo aquestes 2 vegades he hagut de donar la culpa primer en Moixet i llavors en Canet. Quan el gegant m'ha fet dir com era que me faltaven els 2 cavallets. I d'ara la podràs donar en el Colomet. Però, i si en jo dir-li si aborden el Colomet així com s'abordant en Moixet i en el Canet, i el Colomet també me fuig? Com ho faré tota sola aquí dalt? No tinguis por de tot això. Si tal venia, Déu ja proveeria. Llavors conversaren tots dos una bona estona, anant de verbes i de coverbos, sense fer mal a ningú ni treure cap peu del sol, fins que se feu hora baixa, i en Bernadet se despedí de na Marieta, prengué cordellina i per avall, i de d'allà ben atacat cap a casa seua, perquè se fosca no la plegàs per dins aquelles muntanyes. Des cap de 8 dies, tac, s'entrega el gegant a la torre, com tenia de costum, i plantat baix de la finestra, se posa a dir: Marieta! Menina! A ballar la coeta i jo pujaria. La Marieta guaita, guipa el gegant, li amolla la cua, i el gegant ja hi està enfilat i per amunt fins que és a dalt. Bota dins la torre, reconeix tots els racons i enfonys per veure si tot estava en el seu lloc, veu que tot hi està i ja diu: Bona, Marieta! Tot això ho tens de primera. Així m'agraden les al·lotes. Ara veurem els cavallets com van. Veurem si te'n tornarà a faltar cap. No ho voldria que t'hagués succeït una tal cosa. Deixa-los en aquests cavallets, veurem com estan de dos ben fets. La Marieta ramba la cua en el gegant, tan rossa i tan llarga com la tenia, i el gegant ja és partit, conta qui conta aquells cavallets. I vos asseguro que hi comptava arreu, i ben alerta que anava a no desbaratar-se, i posava els 5 sentits. I ja vos ho podeu pensar, el que li havia de succeir, que hi faltà un altre cavallet a la cua de na Marieta, aquell que en Bernadet li havia rebassat sense fer aposta, com pujava a la torre enfilat per la gran cavallera. Com el gegant veu allò, roman sense polsos. Per més assegurar, ho torna a contar 2 vegades tan bé i tan arreu com sap, i se trobant so mateix en diu menjat, que en aquella cua hi faltava un cavallet, i amb aquell eren 3 els cavallets que li havien descomparegut, sense saber men ni perdiu. Podeu fer comptes com se degué posar el pobre gegant. Feia flamada, a sa cara li haurien pogut encendre un lluquet, el barram li tremolava, com que hagués de fer estró. Voldria saber on són tots els cavallets. Però, bueno, i ara què teniu? Què és això que vos I passa? t'ha de saber que te falta un altre cavallet. I que ells, que fa 3. Jesús, no vos apureu per un cavallet. Com no ho veig que no hi ha tant per tant, per una mica de cavall? Hola, Marieta, parlant clar i per bois. Mira, que serà fresc si m'enganes. M'has de dir que has estat això. Digue'm va, si vols estar bé, digue'm va. Res, ho voleu saber què va ser? I doncs jugaven l'altre dia en Socolomet i ell sense voler s'embolicar amb aquest bo de cavallet pel cap i per les ales, peguen fuita perquè ja no li arribàs, i el cavallet se va rompre l'arrel mateixa i ell se'n va d'un barriolat i no sé què en degué fer. A veure si aquest Colomet era de 20 ungles. De 20 ungles? No n'he vist cap mai de Colomet en tantes ungles. El gegant així mateix ho trobava gros que cap fadrinel se fos atensat a pujar allà dalt. I no va conèixer res d'allò amb na Marieta, fins que arriba a dir: De manera que és aquest Colomet el delinqüent. I qui voleu que sia? Aquí el gegant anava a pegar grapat en el Colomet, però aquell dia fina la tela i pren finestra com una bala i de d'allà ben atacat, vola qui vola. El gegant de sa ràbia li pitja darrere tan aviat com podia, però què havia de poder atènyer ell, aquell dimonió de Colom, que se n'anà com 100.000 llamps cel enllà. En Bernadet, mentrestant, no es podia treure mai del cap na Marieta, i sempre el tenien embabeat davant aquells 3 cavallers de na Marieta, i no s'aturava de dir:
Oh, si jo la tenia a ella, així content que aquests 3 cabellets seus. Seria l'home més sortat del món. No, no pot ser voldre un altre de lota més que ella per casar. No, si no em puc casar amb ella, no em cas i foris. Què me'n direu? Ell la cosa li va anar tan alçurada dins el cor d'en Bernadet que un dia encella el cavall i pega bot damunt i ja has partit cap en aquella torre de dalt aquelles muntanyes. Ja has partit cap en aquella torre ben resolta a no tornar-se'n sense na Marieta. Ahir arriba, se planta baix de la finestra i ja se posa a dir: Marieta, manina, amollem la coeta i jo pujaria. Na Marieta guaita, me veu en Bernadet i més contenta que un pasco ja li diu: Oh, Bernadet, i què tu? Per ell m'atenc. Ja ho crec que na Marieta li molla aquella grandiosa coa tan rossa i tan llarga i en Bernadet s'hi enfila com una tarantona i per amunt fins que bota dins la torre i se torna a trobar un cavallet de na Marieta dins la mà sense saber com ni com no l'havia rebassat. Ja és un altre cavallet teu, Marieta, dins la meva mà. No, i sé ben cert que no ho he fet aposta de rebassar-lo tu. Ho sé ben cert, t'ho dic com si ara me confessara. Bernadet, jo no sé què pugui ser això que mos passa. Que sempre que t'enfiles per la meva coa m'arrabasses un cavallet sense voler, allà on el gegant no me n'arrabassa cap mai. En tot i a ser més peixut que no tu. Sobretot, Bernadet, no tens altre remei que donar l'home en aquest cavallet. Perquè si em tornarem a contar el gegant tot quan s'entenc en el cap, jo no li puc presentar aquest que ara m'has tornat a rebassar, és ben segur que em farà una de massa grossa, m'engolirà sense apel·lació. Mira, Marieta, tot això serà ben bo d'arreglar. Aquí baix tenc el cavall que mos espera. Davallem d'ací dalt, mos posant dalt el cavall, jo a la xella i tu a les anques ben aferrat a mi. I no hagis por de res, amb 4 llongos serem a que nostra. Allà mos casam i bona nit, pastora. Vos creus que na Marieta bufat gens en el brau ni fes el desmenjat en talent? El que va fer ella dir que sí, més que de pressa. En 4 grapades fa la trosselleta, se posa la pinta en el cap, se fica l'espaumador dins la butxaca i la ribelleta de xella per poder-se rentar i espaumar i pentinar allà on fos. Se mollen tots dos per la cordellina que de la finestra arribava en terra, peguen bot dalt el cavall, en Bernadet davant i na Marieta ses anques aferrada amb en Bernadet per no caure, encivella encimada i esperonada en el cavall, i aquell animaló pren sa fua i d'allà tant com em podia treure. I heu de creure i pensar i creure, que com sortien ja d'aquelles muntanyes, volgué la mala sort que topassen el gegant, que com los m'aguipa, se posa a cridar fet un dimoni, dient: Ah, gran polissona que me puja amb aquest polissó! Polissó més que polissó, que me roben lo que és meu! Polissón tots dos, tant un com l'altre, ja no ho fareu d'altre! Ara mateix vos engolesc. Va de sa boca per pegar sa xuclada i enviar-se en Bernadet i na Marieta. Però aquesta tingués acudit de tirar-li sa pinta a sa cara. Què me'n direu? Ella aquella pinta torna un puat de pentinador de cànyum, boteja sa pitera del gegant, s'hi afica i sang i met sang i brollava de ses ferides. El gegant s'arrabassa aquell puat i el tira 7 hores lluny. I ja és partit de bell nou en calça quin calça en Bernadet i na Marieta, que se n'anaven en so cavall ben acanalats d'allà com 100.000 llamps. Però quan s'entemeren, el gegant los torna a damunt. Com na Marieta reparà que ja s'obria sa boca per pegar-lo xuclada i mirar-los-se, se treu l'espaumadoret de sa butxaca i zas el tira a sa cara del gegant. Aquell espaumadoret torna a l'acte un grandiós pinar, tan espès que les soques se tocaven i no hi havia quin passàs. Ja s'hi va veure ben endidalat el gegant per sortir d'aquell pinar. No li bastà mitja hora. Encara no en fon sortit com pren sa fua altra vegada en calçant Bernadet i na Marieta que se n'anaven en so cavall. Però el dimoni de gegant feia tanta de via que guanyaven el cavall a córrer i d'un bon tros, i ja ho crec que al punt los tornassa damunt. Com na Marieta va veure que ja badava sa boca per pegar-los sa xuclada i engolir-los, agafa sa ribelleta que duia i plaf, l'enfloca sa cara del gegant. I heu de creure i pensar i creure que aquella ribelleta tornà un grandiós riu. El gegant en sa fua que duia no se pogué detenir i va caure de dins. No sabia nedar
I allà se negà, però ben negat, i la corrent se'n va dur riu avall. I en Bernadet i na Marieta, de llanço a cavall, que cuidava fer uida de pressa que se n'anava, fins que a la fi arribaren a Cal Rei. En Bernadet presenta na Marieta a son pare i sa mare. Na Marieta conta qui era ella i com era que estava dins aquella torre. En ses entresenyes que donà, anaren a veure si era bé allò de son pare i sa mare, i resultà ben bé. I aleshores el rei diu: per part meua, que se casin amb voler. Anaren a manar son pare i sa mare de na Marieta i els feren senyors grossos. En Bernadet i na Marieta se casaren i venguen unes noces de pinyol vermell, un ball ben vitenc i festes i sarau per llarg i tothom ben content. I na Marieta i en Bernadet visqueren anys i més anys amb sos pares i mares en pau i concòrdia amb tothom. I encara són vius si no són morts. I al cel mos vegem tots plegats. Amén.